amb l'amic Joan Gomà, autor d'aquestes imatges, i que m'ha donat la mà per l'apertura d'aquest blog, quan fèiem els passos previs per obrir-lo, vàrem acordar mútuament que jo devia figurar en el sector de l'art i la professió d'escriptor. Estimo que aquestes definicions són les que avui més m'escauen pel que faig i pel que penso, ja que de l'art i de les lletres mai me n'he sentit jubilat. Vull, mitjançant aquest blog, fer-vos avinents els meus treballs, obrir un contacte mutu amb els meus amics i rebre sense reserva les vostres opinions. Espero i desitjo que fruïu tant del meu treball com jo he fruït fent-lo, creant-lo. Gràcies.